Bon dia, bona tarda. Us parlo des de la cafeteria de la llibreria Finestres. Estem en Bucuri i jo, acompanyats de la Marina Espasa, que és autora publicada, traductora, crítica literària, comissària del programa de Barcelona Ciutat de la Literatura entre 2016 i 2019 i ara programa activitats a la flamant llibreria del carrer Diputació. Marina, moltes gràcies per acompanyar-nos. Com estàs? Ui, molt bé, moltes gràcies a vosaltres per venir. Comencem una mica aquesta entrevista després d'aquest tan llarguíssim currículum, com arriba el projecte de Finestres? Doncs arriba allò que passa a vegades al moment just, perquè ja havia tancat l'etapa de l'Ajuntament, que havia estat comissària durant 3 anys d'aquest programa, diguéssim, que a partir que la UNESCO posa el segell de Ciutat de la Literatura, l'Ajuntament de la ciutat es veu com obligat, diguem, a generar una sèrie de polítiques específiques per fomentar més encara la literatura a la ciutat. I això és un encàrrec que va durar 3 anys, va tenir els seus matisos i alt i baixos, molta intensitat. També va coincidir uns anys que Déu-n'hi-do, el 17, bueno, tela. Però la cosa és que havia acabat. I estava una mica... Bueno, jo soc traductora, diguem, quan no tinc molta feina i m'he de mantenir, tradueixo. I en aquells moments em pensava que estaria 1 any o 2 o 3 traduint tranquil·lament, intentant tornar a escriure una novel·la. I llavors, allò que passa a vegades, casualment, va venir la Camila Enric, que és una altra de les programadores, que havia rebut, diguéssim, la notícia o l'encàrrec de que hi havia algú que volia obrir una llibreria a Barcelona. I em va dir, vols que hi anem a parlar? I jo vaig dir, home, jo, llibretera, no. Però ella em va dir, no, però ja veuràs, anem a veure què podem fer. I sí, així van començar unes converses amb el Sergi Ferrer Salat, i ja vam saber que ja hi havia una persona més llibretera d'ofici, que era l'Àurea Perelló, que ara és la directora de la llibreria, diguem, que seria la que s'encarregaria realment de portar la llibreria. Llavors ens hem quedat més tranquil·les i vam proposar-li, jo amb tot el bagatge que tenia d'haver estat a l'Ajuntament, i la Camila, que és scout literària, que és una professió que es dedica a buscar, diguéssim, talent per vendre-la a l'estranger, em dic que segurament eren bastant indicades per intentar portar la programació cultural de la llibreria. I així vam buscar encara una tercera persona, que va ser el Quico Amat, per tenir encara més versatilitat i cadascú molt diferent, som els 3, i programar cadascú com coses diferents. I amb això vam com pensar una mica el projecte i li vam convèncer l'impulsor d'això i ens va deixar, carta blanca per fer bastant el que volguéssim. Que bé. I parlant això de fer una mica bastant el que volguéssiu, o sigui, un cop et va arribar el projecte i vas dir treballo amb aquesta persona, treballo amb aquesta altra persona, o sigui, quines van ser les teves primeres idees? O sigui, com va néixer una mica el sentit de, vale, tenim un espai per fer activitats culturals, no? Rodejats de llibres, etc. Quines van ser les primeres idees? Què vau parlar així en un principi i llavors com va néixer realment, més concretament, tot això de l'espai cultural aquí a Finestres? Bueno, la premissa bàsica era que, per una banda, que ell volia que la llibreria fos un espai per llegir. Per això té aquest eslògan, llibreria per llegir. I que hi haguessin sofàs i llocs realment recollits amb lamperetes al costat per realment poder agafar un llibre de la lleixa, seure i llegir-lo durant 1 hora. I a part, també volien que fos un espai viu. O sigui, que passessin coses, que vingués gent, i en aquest sentit l'ambició era màxima. O sigui, se'ns va dir, podeu portar gent de l'estranger, hi ha pressupost, llavors vam dir, home, això cada cop és més interessant. I una mica vam començar a pensar una mica línies que ens podien interessar. Vam pensar que no volíem fer les presentacions típiques, com de seguida que surt un llibre, que vingui l'autor simplement i digui només ja l'he fet, que això és una mica avorrit, acaba anant la família, els amics, i és una festa, però ja està, no és ben bé una cosa que aprofundeixi de què va aquell llibre, de què parla. Vam dir, no, hem de fer com debats. O sigui, sempre convidarem, per exemple, 2 autors que hagin tret llibre. Potser no cal que l'hagin tret la setmana anterior. O sigui, una mica de calma. Tot això del llibre també hi ha com una mica d'accés, a vegades de soroll amb els llibres, amb les novetats, quan arriba Sant Jordi, quan arriba Nadal, quan arriba setembre, no? Perquè ara tot és... I vam dir, bueno, aquí calma. O sigui, tot hi ha com l'espai, no? Que reflecteix una mica de calma quan entres, que és com... Doncs la programació també, una mica, no diré el ralentí, però una mica. Com de... I una mica petit format, també. Veure que l'espai no és gegant, el destinat a les presentacions o actes. Ja ens està bé. Llavors, clar, a sobre va arribar la pandèmia. I clar, de cop primer vam pensar, no farem llibreria. Però després vam veure que sí, que l'objectiu encara hi era, a més, que de fet on estem ara, això era un restaurant.
que era també del mateix amo, i va ser ell que va decidir tancar-lo i convertir-lo en llibreria, perquè la idea original era un altre local, que al final ho va canviar i va decidir fer-ho aquí. Bueno, jo no sé si els oients ho estan escoltant, però a la cafeteria s'escolta vida, s'escolta gent, s'escolta, bueno, una festa imminent que està a punt de començar. Però ja ens ho han anat introduint la Marina, però clar, en què es diferència d'una altra llibreria? Perquè hi ha moltes llibreries i grandíssimes llibreries històriques a Barcelona, però clar, quin és el punt diferent de Finestres? Sí, no, evidentment, hi ha superllibreries i que segurament tenen més fons, perquè al final l'espai és finit. I hi ha llibreries que tenen, per exemple, 2 pisos, o sigui que segur que tenen més fons. Això no anem a competir exactament amb el número d'exemplars. Però sí que hi ha aquesta cosa particular de poder seure a llegir molta estona, i també, tota la nostra feina, ens hem dedicat a fer tota una altra pota, a part de la programació de debats, lectures en veu alta, que vam decidir que volíem fer-ho, que la gent vingui només, els autors vindran a llegir fragments llargs dels seus llibres, i ja està. A part d'això, hem decidit fer tota una branca de premis i beques. I clar, això també no és habitual en una llibreria, diguéssim. I vam instaurar com el Premi Finestres de Narrativa, en català i en castellà, un de cada, a obra publicada, és a dir, la millor obra publicada l'any anterior. I per tant, aquest any ja vam buscar un jurat, un de català, un de castellà, tot de persones supercompetents, independents, vam intentar que no estiguessin lligats, evidentment, a cap editorial, que fos gent, diguéssim, de prestigi, i que també nosaltres els coneguéssim i sabéssim que eren superlectors, que al final és el que... I lectors una mica especials, perquè també volem que el premi no sigui el premi a obres ja molt reconegudes o d'autors ja amb una gran carrera, sinó al revés, més aviat d'autors, no sé si joves, però almenys amb menys llibres publicats, i més per ajudar-los. I aquest primer any ja vam proclamar el primer premi, i per això aquesta festa que s'està preparant ara és la festa que els donarem els trofeus, que els hem fet especialment per avui. Ha sigut molt complicat. Sí. I vam donar el primer premi en català a l'Albert Pijuan i en castellà a la Camila Sosa, que és una autora argentina. Els 2 llibres són boníssims, els recomano molt. Les males, el de la Camila Sosa, que és la història d'un grup de travestis en una ciutat argentina, que es passen tota la nit viuen en un parc, i què els hi passa. És molt, molt, molt bo. I el de l'Albert Pijuan es diu Tsunami, i molt vagament sí que surt una mica el tsunami que va haver-hi diguéssim, no sé quin any era, 2005-2006, ara no me'n recordo, però no és el tema principal, però bueno, és la història d'una família d'hotelers catalans que s'expandeixen pel món, però que alguna cosa passa i és una mica més la decadència de la família, més que no pas l'expansió, i és molt, molt divertit. I potser ara, anant cap a una mica una altra línia, perquè, com hem dit, ja d'entrada em sembles una figura super interessant, i com ja ha fet una molt bona llista la Maria, has estat a tot arreu, i és una llista que desperta molt la curiositat, i més a nosaltres, que som gent que estem sortint una mica al món cultural, no? I quan comences, diguem, tu t'esperes arribar on arribes a fer totes les coses que fas, o tens una visió de futur, o vas una mica adaptant-te, agafant una mica el que trobes, et proposen això, fas això... Tens una visió de acabi on acabi, acabaré fent les coses d'aquesta manera, o et vas adaptant? Ui, totalment improvisat, o sigui, totalment. De tot això que hem dit abans, també s'ha deixat una cosa que fa molts anys potser no, que era que vaig treballar a la tele, també, a BTV, i sobretot 6 anys, i després al Canal 33 4 anys, en un programa de llibres. I una mica això és com l'origen de tot, jo crec, perquè havia fet filologia, normal i corrent, el meu destí era ser profe, segurament de francès o de català, segurament hauria sigut un d'aquests dos, però em vaig creuar, vaig acabar la carrera i no volia ser profe, m'avorria la perspectiva, i vaig fer un màster de guió, que es feia llavors a l'Autònoma, que ja no existeix, em sembla. I llavors vaig començar a intentar ser guionista. Vaig treballar molt poquet amb alguna sèrie, però no va anar gens bé, però en canvi sí que vaig aprendre una mica a les estructures de narrar. O sigui, en el fons sempre havia escrit i havia llegit molt, i sempre el somni de ser escriptora sempre el tenia, o sigui, passa que no ho acabava de fer. I llavors, per casualitat també, un amic em va dir, busquen algú per un programa de BTV, que és un programa de llibres, i un programa de llibres? Bueno, vale. Es pensava, home, llibres i tele, això quadra bastant bé el que m'agrada a mi. I llavors vaig entrar allà com una mica de noia, com d'ajudant, de reportera,
una mica, feia una mica de tot, preparava el plató, vull dir... I vaig començar, clar, a entrevistar cada setmana o llibreters, o bibliotecaris, o escriptors estrangers que passaven per Barcelona, i cada setmana també en el programa, al plató, rebíem algun escriptor, un o dos, que els entrevistava el presentador. Clar, i llavors vaig començar a veure tot aquest panorama de Barcelona, que hi ha tantes editorials, tanta llibreria, va ser un programa que en aquell moment va ser com una mica fenomen. Les llibreries estaven, o sigui, ens besaven els peus, perquè si era dimecres a la nit, el dijous al dematí, la gent entrava a les llibreries i volien comprar els llibres que havien sortit la nit anterior en aquell programa. Era com una... I els ja es van començar a acostumar i els posaven a l'aparador l'endemà, els preparaven perquè sabien que algun... I clar, van començar a dir, I que els editors van començar a portar escriptors només que estiguessin a Barcelona el dimecres, perquè així poguessin venir al programa. Bueno. I jo crec que d'aquí tot em va donar vaig conèixer com una mica el teixit aquest de Barcelona. Realment conec molts editors, que no és habitual. Amb algú que escriu pot ser que coneixis el teu editor, o costi molt trobar-ne un. Però jo ja d'entrada en coneixia molts. I llavors, quan es va acabar aquest programa, tot s'acaba en aquesta vida, es van tallar per arribar a un director nou, no sé què, i pum, va acabar. I llavors em vaig quedar així i llavors sí que vaig tenir com una mica de temps i una mica de diners estalviats per poder escriure. I llavors va ser com vaig escriure la primera novel·la. I després d'això, gairebé tot això, vaig estar més temps traduint, vaig estar molt temps a casa escrivint i traduint, tota la primera crisi del 2008. I ja vaig estar molt a casa, en pijama, escrivint i traduint i encara allò superjustet. Bastant anys durillos. Recordem que la Marina té 2 llibres publicats, té La dona que es va perdre, publicat per Empúries, i El dia del cèrvol, de l'altra editorial. Entrant en aquest tema que ja introduïes, del tema de les editorials, de les llibreries, d'aquest poder literari que té Barcelona, la Setmana del Llibre en català, Sant Jordi, el que dèiem. Clar, què en penses perquè aquest any, realment, malgrat la pandèmia, s'ha obert llibreries, s'han fundat editorials molt potents, editorials independents en català, el llibre en català està... hi ha articles que deien que els lectors que compraven en castellà doncs han comprat més en català per primera vegada en anys. Clar, què en penses tu d'aquest panorama en tant que part d'aquest trencaclosques, no? És molt curiós, realment, sí. És com una cosa que sembla que tot vagi malament, no?, per la llengua catalana, i un desastre, cada cop es parla menys, tal, però en canvi, no, editorialment això no paren de sortir editorials independents, ja fa uns anys que han sortit, però encara en surten més, o sigui, cada cop més petites i més específiques i més... La ciència-ficció, per exemple, està en un moment superxulo, que té la tira d'editorials noves, lectors, que no llegien en català. Per exemple, era el típic sector que potser tenien menys llibre en català, no? I feia falta. I pum, ha sortit una editorial que es diu Mai Més i ho estan fent superbé. I cada cop guanyen més lectors, diguem, joves i que no estaven acostumats a llegir en català. Vull dir que, igual les llibreries, en teoria, la pandèmia tot tancava i tot era un desastre, i de sobte obren almenys 3 grans llibreries a Barcelona. Curiós. És veritat que la pandèmia el que va fer és que es va carregar encara més, pobra, la música i el teatre, van patir molt més que no pas el llibre. Perquè, clar, la gent estava a casa, tancada, i al final van dir, clar, es pot llegir, no? O sigui, com si no puc fer res, si no puc sortir a sopar, no puc sortir al teatre, no puc sortir. La gent que vol una mica de consum cultural va dir, es va girar i va dir, calla, tinc uns llibres aquí a la paret. Em sembla que això es feia així, no? I t'estaves 2 hores en silenci llegint. I vulguis que no, es veu que ha venut una mica més, i o sigui, és el sector que li ha anat menys malament. I fins i tot millor, diu, millor, no ho sé, però... I sobretot les editorials que tenien fons, o sigui, que feien... O sigui, no li ha anat també el llibre aquell com més de... que el publicaven així una mica corre-cuita, més de famosos, no? De gent que no eren escriptors, que els contractaven llibres molt de pressa per Sant Jordi, no? Cuiners, presentadors de tele... Que això era una mica... Estava creant una mica de capa de llibres que no servien de res, en realitat, que eren llibres com de clínex, no? Que es feien, es venien el dia de Sant Jordi i al cap d'un any acabaven en unes escombraries, vull dir, gairebé. I això sí que ha desaparegut una mica, o ha disminuït. Llavors, per la gent que li agrada llegir molt, i els que ens agrada escriure, això, en realitat és una mica bo el que ha passat. Perquè és una mica que els llibres més de fons i més seriós, no cal que sigui avorrit, però el llibre sèrio, no sé, ha reflotat una mica.
parlàvem també, abans de començar, d'aquest article que ja ha sortit digital a l'Ara, llegim a la primera cita, que també fent una mica de preview, perquè demà ens has dit que surt en paper, i parlant una mica, també en aquell article, parles del poder fornicador dels llibres, potser, no? I seguint una mica en aquesta línia i parlant també del boom del llibre en català, què penses tu que ja portes quasi 2 dècades una mica en el mundillo, que es diu, no? Quin és el poder que podria tenir ara mateix el llibre en català? I aquesta és una pregunta que dona, i que... Sí. Quin poder pot tenir home fornicador? Crec que no, però bueno, s'ha de provar. No, l'article feia com broma, però és que ho vaig llegir a partir de no sé on, que realment es veu que no existeixen gaires apps de lligar en català. He de confessar que quan vaig estar a l'Ajuntament, al principi que penses molts possibles projectes, i un dels que vaig pensar, sort que no ho vaig fer, era una app per joves, per lligar, basada en llibres. Bueno, la pitjor idea de... Sí, no ho sé. Com allò OkCupid, no? Aquella que es diu OkCupid, però com BooksCupid o Cupid, bueno, intentava com pensar un nom, pensava, sí, això per l'adolescència, segur que funciona, em va encantar que només poden quedar si s'han llegit el mateix llibre, o l'han de comentar, però no es va fer, al final no ho vaig fer, sembla que amb bon criteri. Però no ho sé, sí que és veritat que, per exemple, sobretot per Sant Jordi, no? Cada cop augmenta més el percentatge de llibres venuts, i que la Setmana Llibre en Català, per exemple, que és una cosa que fa anys era una mica com passada de moda i una mica avorrida, podríem dir, ha canviat molt en els últims 8 anys o 10, potser una mica menys, i s'ha convertit en una mena de superfira que tothom ja té la referència, que al setembre hi ha la setmana, tothom hi va, cada cop hi ha més públic, diguem, no convençut, perquè el públic convençut ja sabem quin és i és poc, però públic normal, diguem, hi va, es passeja, compra llibres. Això a Madrid tenen la Fèria del Llibre, que ha durat 2 setmanes o 3 i que hi va moltíssima gent, vull dir que i com gent també normal, que ja tenen l'hàbit, no? I aquí evidentment tenim el Sant Jordi, però no ho sé, quin poder pot tenir el llibre en català. També hi ha una cosa que passa però que sí que no m'agrada, que és que es tradueixen molts llibres del castellà al català, cada cop més, o que quan un autor castellà treu un llibre, de seguida el treuen en català alhora, i fins i tot en català també corrent, alhora en castellà, i trobo que al final jo hi ha vegades que ja rebo, jo encara rebo e-mails de les editorials de les novetats, com si fos periodista, diguem. I a vegades m'he d'estar una estona mirant la coberta del llibre i el nom de l'autor, l'autora, per entendre si és català o castellà. Com l'altre dia vaig rebre un d'una autora granadina, però que deia un nom molt estrany, però el títol era en català. Vaig estar molta estona pensant, bueno, però jo per què volia llegir un llibre d'una autora de Granada en català? O sigui, però es veu que realment venen, o sigui que tenen com èxit comercial. I, bueno, és una estratègia més de les editorials per vendre i no... Però no sé si aquesta via, no sé si la trobo de les més útils. Perquè trobo que és com un llibre en català però que ocupa lloc de l'autor en català. Vull dir que no sé. Això és l'única cosa que no ho veig clara. S'ha de dir que en els darrers, potser 2 anys, les novetats editorials, això lligat al naixement d'editorials, jo crec que estem vivint un moment molt ric bueno, jo mateixa personalment llegia més en castellà fa uns anys i ara és en català o en català. Entrant a una pregunta que t'he fet abans de començar aquesta entrevista, t'atreviries mai a editar algun llibre o a treballar alguna editorial o massa feina? Prou. Sempre dic que vaig comptant els oficis que vaig fent, periodista, crítica, perquè també faig crítica literària a l'Ara. Evidentment escriptora, que és la meva principal, però traductora, d'acord, vale, però traductora m'ajuda com a treballar la llengua, no? Quan tradueixes, has d'escriure en català el millor català que puguis, per tant treballes molt la teva llengua, et serveix molt per escriure. Però editar em sembla ja, no sé, ja una mica massa lluny, però bueno, ja no dic res, perquè només cal dir no faré mai editora i pum, perquè després passi. O sigui que no ho sé, no és la meva vocació, ni tinc cap... Crec que hi ha moltíssims editors, i editores sobretot, molt bones i no, en principi no vull fer un editorial. Bueno, qui sap, potser dintre d'uns anys veiem que Marina Espasa ha iniciat un altre projecte editorials, però de moment la trobarem aquí programant la Finestres. I en aquest sentit de mai diguis mai, i que tu has estat a tot arreu, què en penses d'això, de que una figura dins el món de la cultura i especialment dins del món del llibre hagi d'estar per aquí, per allà i que realment
és una condició precària en el sentit de que has d'estar fent un munt de coses, o sigui, estàs escrivint, estàs traduint, estàs a la tele, després acabes amb l'Ajuntament... Què en penses d'aquesta figura, d'aquesta condició? Home, no, si et poses a pensar, clar, tot és massa precari. O sigui, segurament si fos anglesa no m'hauria passat això. Home, has de tenir sort, per exemple, si vols ser escriptora, no? T'han d'anar una mica bé els llibres, evidentment, si no et van bé, entenc que a qualsevol país has de treballar d'una altra cosa. Però si et van mínimament bé, en un país com Anglaterra, ja en diguem Estats Units, que és immens, i vens una certa quantitat de llibres que et permet anar com vivint de les vendes i de... Llavors segur que no hauria estat ni periodista, ni traductora, ni segurament crítica. O sigui, recordo que totes aquestes feines sempre les han anat agafant per completar un sou. O sigui, no? Pots escriure crítiques a l'Ara? Sí, però clar, et paguen tant la peça, vull dir, un tant superpetit. Això no és ben bé una feina, o sigui, sempre és una més a més. O vols traduir una mica? Sí, traducció literària, que bonic. Traduiràs el teu autor preferit, sí. A quan la pàgina? O sigui, superpoc. Que tots els traductors, diguem, tècnics, que tradueixen coses tècniques, es pixen de riure els traductors literaris, ens diuen, però què feu? O sigui, segur que els que feu la cosa més difícil és que cobreu menys. I tot és com... I ja no diguem escriptor simplement ras i curt, encara també, en realitat, només cobra el 10% del que val un llibre. O sigui, tot està relacionat una mica amb aquesta cosa del paper de l'artista i més del literari, potser, que no s'acaba de prendre prou seriosament ell mateix i no se'l pren prou seriosament i no es valora prou. I també perquè no hi ha com un sistema, sobretot en català, que tot és molt feble i molt petit, molt de voluntariat, molt de... Ai, sí, que et pagui, no? Per exemple, quan et demanen, vols presentar el llibre, no?, d'un col·lega o d'un amic, dius, home, i tant, i evidentment ni cobres mai, ja ni ho preguntes, no?, si està pagat. I clar, en canvi, hi ha països com França, on hi ha tot un circuit de presentacions, no? Quan una persona treu un llibre, un autor treu un llibre, tens assegurats com 3 o 4 mesos d'actes cada cap de setmana en una ciutat del país, pagats tots, i sí, bastant ben pagats, sí, potser 200-300 euros, pum. Clar, tu vas sumant això i dius, home, això sí que ja comença a ser un sou. Clar, i això aquí no existeix de res. Vull dir que sí, clar, tots els amics que tinc escriptors o escriptores, tots treballen de 3-4 feines. I clar, això és un problema. Per això també el programa de beques que fem aquí, que també vaig fer unes beques des de l'Ajuntament, perquè els escriptors sí que són la baula més precària. O sigui, els llibreters sempre ploren molt, però no és tan veritat que estiguin tan malament. Al final tenen aquesta cosa ells vull dir, home, tot és difícil, tots han de fer equilibris per tancar caixa i tot. O els editors també, sí, també fan una inversió i després pot ser que facin molts llibres i després no els venguin i perdin diners, però l'escriptor és el que és més feble perquè és el que està més temps pensant una novel·la, potser pot estar anys, 2-3 anys, i mai, quan arriba a l'editorial, mai li paga un sou que equivalgui a 3 anys. Bueno, això quan és algú molt famós sí, però sobretot els primers anys, impossible. Vull dir que sí, falten com xarxes i maneres de suportar, sobretot els escriptors, jo crec. I pels que ens estiguin escoltant aquest programa de beques, s'obriran convocatòries on puguin enviar manuscrits. Aquest any tenim els 2 premis ja atorgats, però per anar parant una mica l'ull... Sí, o sigui, els premis els hem donat, ja hi ha la festa. La beca, la primera beca, també, ara hi ha hagut les reunions fa poc, i anunciarem els guanyadors a final de maig, o sigui, d'aquí 15 dies. Un de català i un de castellà, també. Que això és molt xulo, perquè és el projecte de beca, però és de no ficció, Tot hem decidit, perquè l'assaig encara té com menys ajudes, diguéssim, hi ha menys gent que s'hi dedica, i ara és un moment que jo crec que la gent busca molt l'assaig, vol llegir, potser més encara que ficció. I molts escriptors de ficció s'estan com traslladant una mica a la no ficció o barrejant la ficció i la no ficció. I, per tant, ja anunciarem els guanyadors, però a la tardor obrirem, clar, una altra vegada la convocatòria, per les beques de l'any que ve. O sigui que això sí que tothom que estigui atent a la web de Finestres, jo crec que, no sé, el setembre-octubre obrirem convocatòria. Doncs moltes gràcies per venir un cop més. Bueno, per venir. Nosaltres hem vingut, però per rebre'ns i per parlar amb nosaltres.
jo m'he passat superbé. Tu, Maria, crec que també t'ho has passat. Jo estic encantada, a més, és una mica anecdòtic, però el Bucuri i jo ens vam conèixer parlant de llibreries, d'on compràvem llibreries, dels llibres, i ara probablement anirem a gastar diners a dins, una miqueta i un cafè que ve de gust. Moltes gràcies, Marina, ha sigut un plaer, i a la resta d'oients ens podeu seguir a Spotify, a Twitter, a Instagram, a YouTube, i estigueu atents perquè el mes de juny vindrà carregadíssim. Així que fins aquí, ens veiem al proper episodi. Fins una altra.